Si us havíeu preguntat què era el xoc de trens, doncs ja el tenim aquí. El govern de la Generalitat ha decidit continuar endavant amb la consulta del 9 de novembre, malgrat la suspensió del Tribunal Constitucional. Ara bé, suspèn de moment la campanya institucional i els preparatius. Què vol dir això? En quin punt estem? En parlarem amb el Francesc Romeu, la Dolors Genovès, el Vicent Sánchez, el Miquel Samper, el Manel Manchón i el Tian Riba. Molt bona tarda a tots, com esteu? Bona tarda. Distrets. Estem distrets. Anem a intentar ordenar el que ha passat en les últimes hores. El Tribunal Constitucional va reunir-se ahir de manera extraordinària, a petició del govern espanyol, que també s'havia reunit de manera extraordinària, i amb una rapidesa inèdita va admetre a tràmit el recurs contra la llei de consultes i el decret, cosa que va comportar immediatament que la consulta quedés suspesa i tot el que se'n derivi també. Avui, doncs, totes les mirades estaven posades en el govern català i la decisió que ha pres és que pensa seguir endavant. Francesc Homs ho ha explicat així. Si algú es pensava que amb el que va passar ahir tot es pararia, tot s'acabaria, i que el procés polític quedaria finit, acabat, liquidat, doncs el missatge que institucionalment, formalment, volem donar al conjunt de la ciutadania i, òbviament, també de les institucions de l'Estat és que per part del govern de Catalunya ahir no va acabar res. O sigui, el procés polític continua endavant, això està clar. Però, d'altra banda, Homs també ha explicat que la campanya institucional i els preparatius s'aturen de manera cautelar i temporal per no posar en problemes funcionaris o ciutadans particulars. O sigui, voluntat de continuar endavant, però parem les màquines. Això és el que diu la providència del Tribunal Constitucional. Suspender el decreto impugnado y sus anexos desde hoy para las partes del proceso y para los terceros, así como las restantes actuaciones de preparación para la convocatoria de dicha consulta o vinculadas a ella. Anem a traduir això, no al català, sinó a la comprensió general, perquè volem saber si, en fi, qui és el que ara pot estar en una situació irregular. Jo aprofitaré que estàs amb nosaltres, Miquel. El Miquel Samper és el president del Consell de l'Advocacia Catalana, perquè ens ajudis a interpretar-ho. Per exemple, si nosaltres ara, per il·lustrar això que estem explicant, traiem imatges, no, per anar a un cas molt pràctic, per il·lustrar això que estem parlant, posem imatges de la campanya aquesta institucional del 9 de novembre, estem cometent algun tipus de delicte o alguna falta, alguna cosa? Estàs cometent alguna cosa, segur. Segur, perquè hi ha una resolució del Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional no és poder judicial, és un alt tribunal que està fora del poder judicial i, per tant, les seves resolucions s'han de complir. Per tant, jo entenc que qualsevol acte que es faci ara de desplegament del que és la llei podria abordar problemes. Ara, si em dius què estàs cometent, no et sabria dir el què, perquè tampoc, per exemple, la providència al qual feia referència explica quines seran les conseqüències. Sí que és veritat, però, i ja acabeu ara d'explicar-ho amb aquest tros que heu llegit, que parla no només de la suspensió de la llei, sinó dels actes que se'n puguin derivar de la seva aplicació. Això cal dir-ho. I jo ara ho comentava que una cosa és el que puguem pensar com a persones i una cosa és el consell o l'explicació que jo hagi de donar com a president o representant de l'advocacia catalana, per tant, com a home de dret, perquè el que no hem des del dret és malinterpretar les coses que diuen les resolucions. A partir d'aquí, si em permets, si no m'estàs preguntant, quan deia ara el senyor Homs que el tema no s'atura, ho portaré també al terreny del dret, òbviament que no s'atura, perquè el govern podrà fer els recursos pertinents, el Parlament de Catalunya ja ha dit que també els farà, per tant no s'aturarà, des de la perspectiva del dret pròpiament dita, però és obvi, penso jo també, que tampoc s'aturarà la societat. De fet, avui, si no m'erro, a les 7 de la tarda hi ha una convocatòria perquè la gent, la societat civil, pugui manifestar-se en contra d'aquesta resolució. Per tant, quan es diu que no es pleguen veles, hi ha un component jurídic d'una banda i penso que hi ha un component social que molt em temo que en tot aquest procés serà molt més important que el jurídic i, si voleu, després us explico. Però perdona, Miquel, però quan es suspenen les coses vinculades a ella, vinculades a ella vol dir vinculades a la consulta? Els actes de desplegament, sí. Sí, però vinculades a la consulta. Jo no dic, diu, de dicha consulta o vinculades a ella. El vinculades a ella hi ha hagut gent que ha interpretat que és també una certa amenaça cap a la societat civil si convoquen, per exemple, aquestes protestes o cap als ajuntaments si convoquen l'acció. Això és així o no és així? Aviam, per aclarir-ho. Tot el dret, quan el que pretén és regular els incompliments que hi ha o els conflictes que poden haver-hi entre particulars o entre administracions en aquest cas.
El dret sempre ha de ser l'última ràtio que s'apliqui, molt més, per exemple, en el dret penal. Se n'ha parlat molt aquests dies dels delictes de sedició, de rebel·lió, de prevaricació i un reguitzell de delictes. Efectivament. Això, la gran quantitat de catedràtics que tenim a Catalunya han manifestat que això no és viable. I no és viable per una raó molt senzilla. El dret penal té dos principis que l'informen. Un primer, el caràcter fragmentari que té. Què vol dir? Que no tots els béns jurídics estan regulats pel dret penal. Només aquells que fan referència a la vida i a la llibertat moral i a la integritat moral i física. Només aquests. Els altres no han d'anar al dret penal. Seria un fracàs anar al dret penal. Per tant, aquest tema com a xoc que deies tu de trens, que jo el qualificaria com a xoc d'administracions, hauria d'estar regulat i resolt en qualsevol cas en l'ordre de la jurisdicció contenciosa administrativa, no la penal. I ell em diu, suposo, entenc la teva pregunta, concreta què vol dir aquest desplegament dels actes. Poso un exemple molt clar. Per exemple, la llei de consultes estableix que es formarà una comissió de control de 100 membres. Això el Parlament ha dit que demà ho farà. Aquesta comissió de control... Que demà debatran. Demà debatran. La voluntat és fer-ho. Aquesta comissió de control a la mateixa hora ha de nomenar una comissió de seguiment amb 14 membres advocats i 7, si no em falla la memòria, politòlegs. Això ja és complicar més les coses perquè intervenen terceres persones. Jo aquí també vull dir que m'ha semblat escoltar tant el senyor Homs com el propi president dir i manifestar que les irregularitats que puguin haver-hi, no m'agrada utilitzar la paraula, desobeint, però penso que la que més s'acopla a aquesta resolució, haurien de quedar només reduïdes al propi president i als propis consellers. Què ha volgut dir amb això? No vull complicar la vida dels funcionaris, molt menys de les persones particulars. Per exemple, a la comissió de seguiment són advocats i politòlegs. Podria ser-ho jo, perfectament, no? Hi ha organismes, per exemple, TV3. Per exemple. Per passar la campanya. Per exemple. Jo estic interpretant, del poc que hem pogut interpretar des de la reunió del Consell de Govern d'avui, doncs que hi haurà una interpretació prudent i que se seguirà intentant anar per la via del compliment explícit i jo diria que exquisit de les normes i de les normes convivencials que ens han de regular. D'acord, per tant, això pel que fa a la banda més del dret. Però a nivell polític, vosaltres enteneu que, com diu Francesc Homs, tot continua endavant i, per tant, la voluntat no hi ha canvis, o sí que ho enteneu com que s'ha posat el fre de mà? No, home, no. A veure, s'ha posat el fre de mà en tot el que són actes administratius i que depenguen del mateix govern o del Parlament, etc. Fins i tot jo no ho sé, perquè ara vindran 35 interpretacions, si formara una comissió de control o una història que tinga com a objectiu supervisar una consulta per si de cas el Tribunal Constitucional aixeca... Tot això és discutible. El que no és discutible són els partits polítics i la societat civil. Vull dir, una de les manifestacions més fortes que s'ha fet a Barcelona, la del 10 de setembre del 2010, es va fer contra una sentència del Constitucional que mutilava l'Estatut. Doncs no faltava més que no es poguera fer campanya de... Una altra cosa és el concepte de desobediència, que quan algú apela a aquest concepte jo vull saber de què està parlant. Però si desobediència és llibertat d'expressió, no. Vull dir, els partits poden continuar, si volen, fent campanya, demanant que es vote, perquè no són actes administratius ni institucionals, entenc jo. I contra aquests actes més, per dir-ho així, corporatius, individuals, de la societat civil o dels partits polítics, el Tribunal Constitucional no diu res. Com si la gent diguera, que no ho dirà, perquè totes les entitats que estan, per dir-ho així, implicades han dit que no ho pensen fer, perquè això ja s'ha fet i ja està bé, però si ara tota aquesta gent diguera no, doncs fem, per dir-ho així, una consulta alternativa, el Tribunal Constitucional no pot dir, ni el Tribunal Constitucional ningú, no faltava més, perquè aquí hi ha la llibertat d'expressió pel mig. Ara, això no són actes administratius. Jo ho entenc que així, que el govern avui dit, i també entenc que com que el govern no pot dir, perquè seria realment frustrant, no farem res més que seguir els termes o seguir en el circuit legal estricte, alguna cosa pot haver-hi, però això ni ho diran ells. Per exemple, avui el conseller diu, home, aquesta campanya es pot veure per internet, no? Bueno, internet no hi ha responsables, no?, de lo que es penja per internet o de lo que circula, no? Per exemple. Si algú pensa altres possibilitats, fins i tot lligades a l'administració d'alguna manera, que impliquen que entres en un dubte o que hi ha una voluntat de no desobeir però de persistir amb aquesta intenció de la consulta, doncs s'admeten totes les idees del món. En tot cas, jo el que interpreto és que el govern el que fa és intentar
a presentar al·legacions i seguir la via jurídica fins on pugui, però el que jo crec que va més enllà, en les seves paraules, el conseller Homs, perquè el que està dient és que el procés en el seu conjunt entès com un procés que suporten diversos partits i una part de la societat catalana, aquest seguirà endavant. És a dir, jo crec que en aquests moments podem estar, encara que amb algun marge de dubte, però podem dir que el 9 de novembre difícilment se celebrarà aquesta consulta tal com està plantejada. Ara, que això segueix i pot saltar de pantalla, que a vegades ho diem col·loquialment, és a dir, que el moviment sobiranista pugui tenir una segona part d'aquesta consulta en forma d'eleccions plebiscitàries o eleccions anticipades al Parlament, com li vulguem dir, i que segurament tindrà una força encara més gran del que s'interpreta des de Madrid, jo crec que sí que és el que està dient el senyor Homs. És a dir, que això té una segona part i que segurament tindrà una embranzida més forta, depenent d'alguna circumstància que després podríem parlar. Sí, molt sovint diem, nosaltres hem de fer una lectura des d'aquí. El que passa que els escenaris que ens obren també estan pendents del que passi allà, no? En aquest cas, en el Tribunal Constitucional. I, per tant, tenim diferents escenaris. Un seria que aquest Tribunal Constitucional, que després aprofitaré per fer alguna pregunta que a mi m'ha quedat dubtós, perquè heu tingut una feina considerable aquesta última temporada, el que són constitucionalistes i advocats, Déu-n'hi-do, i cadascú, a més, ho interpreta d'una manera diferent. Com els economistes, això. El polític que fa poc, no? Bé, aquests escenaris podrien ser que el Tribunal Constitucional fes una sentència abans del 9 de novembre que matisés una mica tot el que ara, de moment, a nosaltres ens sembla terrible o ja d'alguna manera executada. Un altre és que no ho faci i, per tant, probablement el Govern de la Generalitat i el Parlament de Catalunya, en aquest sentit, serà difícil arribar a aquest 9 de novembre, però sempre hi pot haver-hi un 10, un 11, un 12. El segon escenari que se'ns obre, per tant, seria votar, de totes maneres. Hi ha partidaris, hi ha gent que no, amb les repercussions que tot això té, quina resposta pot tenir des del punt de vista internacional i intern, també, i les dificultats que representa fer-ho. I el tercer és anar a unes eleccions. Quan diem eleccions al Parlament de Catalunya, jo crec que és millor formular-ho d'aquesta manera i no dir unes eleccions plebiscitàries, perquè jo crec que això, com ara, també prejutja o prejutjaria les decisions que poden prendre altres. Però una cosa és el que nosaltres diem i una altra cosa és el que s'escriu. És a dir, si algú diu eleccions de caràcter plebiscitari pot cantar missa. Aquestes eleccions són autonòmiques, perquè dependran o se derivaran d'una suspensió o d'una dissolució del Parlament i entraran per la via normal. Aleshores, el que cada un interpreta d'unes eleccions, algú pot dir, no en aquestes, sinó en un altre moment de la vida, d'aquestes eleccions depèn el futur del planeta, i no sortiria un decret que diguera eleccions per salvar el futur del planeta. Són eleccions, però evidentment tenen aquest caràcter i s'ha de dir tantes vegades i a més s'ha d'actuar en conseqüència. No es pot mai actuar prejutjant que unes eleccions són com són, sinó atenent-se a allò que marca la legalitat estricta, com han estat convocades, què diu el decret de convocatòria, etc. Però tu saps que la realitat no és aquesta. La llei de consultes és una llei que serveix bàsicament perquè el Moianès decideixi si vol ser comarca o no. Sí, per tant... També, per si volem tenir un supermercat, per exemple, a Premià de Dalt, sí o no. Per exemple, no sé. Serveix també per això. Però, per tant, aquesta llei... I, en canvi, han prejutjat les quatre, com es diu, en el Consell de Garanties Estatutàries van haver-hi 4... Que ho prejutjaven, sí, que ho prejutjaven. No, 4 no, 2. Els 4-2 que prejutjaven que aquesta llei de consultes era un referèndum. És prejutjar. De la mateixa manera que ho fa el govern espanyol. Ja veurem què passa amb el Tribunal Constitucional. Jo sí que tenia una pregunta. Aquestes providències, perquè ara tinc una empanada ja de termes jurídics importants... Provisions. Aquesta provisió exacta que ha fet el Tribunal Constitucional dient que, a més de la llei i de la convocatòria, tot el desplegament també queda anul·lat, segons unes interpretacions, no? M'ha semblat entendre. Això és usual? Perquè a part de supersònic també tenim... Això és coherent. Això és coherent. Això és coherent. Què és el que no és usual? El que no és usual, per exemple, i us ho dic posant d'altres exemples, és que el Tribunal Constitucional, que tenia un ple el dia 7 d'octubre, es reunís 24 hores després o 48 hores després de la publicació de la llei. Això no és usual. Perquè, per exemple, la llei de taxes judicials, que ha generat uns greuges a moltíssima gent inquantificables, han passat 2 anys dels recursos, per exemple, del PSOE i del govern català i encara no s'ha resolt. I encara no s'ha resolt. Això no és usual. Per tant, aquí sí que haig de dir que a mi
amb la manca de confiança que ja li tenia a l'alt tribunal, ara encara li dic més. Jo era dels que pensava no seran capaços de reunir-se abans del 7 d'octubre, que tot plegat és la setmana que ve. I ho han fet. En tot cas, perdona'm, perquè hi ha un fet que no podem obviar. Quan un govern central presenta un recurs... Això és una altra cosa. Tu ara en vas... Jo dic a la suspensió cautelar. La suspensió cautelar... Jo crec que sí, el que fem és que ara ens escandalitzem perquè la suspensió cautelarment seria bastant... Quantes suspensions cautelars ha fet el Tribunal Constitucional sense reunir-se d'urgència com ha fet ara? És que només que entressin en registre ja quedava, eh? No, ho han d'acceptar. Només és que li donin una certa forma que això en forma de el reunió. Miquel no s'ho pot dir. Si em permeteu, tot recurs d'inconstitucionalitat que presenta el govern, en aquest cas el president del govern sempre en nom del govern, té com a efecte immediat la suspensió aquesta. Si s'accepta. Si s'accepta, això és I evident. si no s'accepta... Aquí també, si filéssim prim, jo et diria, quan entra un recurs al Constitucional, passa pel registre, s'admet a tràmit, s'han de reunir per emetre a tràmit, igual passa una setmana tranquil·lament, abans que no diuen res. I per tant, jo el que dic és que a mi sí que em sobta, i em fa perdre confiança en aquest òrgan, en aquest alt tribunal, com ha obrat, com també m'ha passat amb el Consell d'Estat, que el diumenge es van reunir. I una altra cosa que em sobta moltíssim és les unanimitats dels dos òrgans. M'és molt complicat creure, diria que impossible, pensar que els membres del Tribunal Constitucional tots pensen igual, no m'ho crec, obertament. Però digue'm una cosa, què podia haver fet diferent? No admetre a tràmit? No, permetem que acabi. La unanimitat, parlo, i no dic que no hagués tingut el mateix resultat. La unanimitat en aquesta qüestió, jurídicament, és pràcticament inviable. Si jo ara fes un mostreig de la gent, els juristes amb els que jo he parlat, acabes veient que tothom interpreta, com deia la Dolors, la llei en funció del seu pensament polític. I això, tu i jo, ho podem tolerar. El Xavi també, el Vicent, tothom. Els 12 membres del Tribunal Constitucional són magistrats que, per definició, haurien de ser totalment objectius. I aquesta unanimitat crema, com crema la del Consell d'Estat, on, entre d'altres, per exemple, hi havia el senyor Herrero de Millón, amb el qual tinc una gran amistat, que, com sabeu, defensa la mutació de la Constitució. Ni un trist vot particular. Són coses que dius, realment això és una democràcia moderna del segle XXI? Podia fer una cosa diferent? No admetre a tràmit? No. T'estic parlant de l'unanimitat. Jo no parlo... Parles de la forma que jo puc estar per Podria fer dues coses diferents. Una, no reunir-se d'urgència, perquè no ho havia fet mai, i dos, no admetreu a tràmit. El fet de passar per registre no vol dir res. Diu, és que això queda suspès quan no passa... Això no és veritat. Passa per registre perquè vostè m'ho ha entregat a mi. I jo ho avalue. Hi ha juristes que ho diuen, això. No, hi ha juristes que diuen el que voldran, però és que això no és així. Si mires en quina data ha quedat suspès el decret i la llei, veuràs que queda suspès en el moment que el Tribunal Constitucional redacta la seva provisió. És que no abans, no quan entra per registre. Aleshores, clar que podria haver fet dues coses diferents. La primera, reunir-se amb els temps normals, punt número 1, i la segona, mirar-se-ho amb una reunió prou llarga, ja que eren coses prou importants, per decidir si, per exemple, s'admetia, per exemple, a tràmit el decret i no la llei, perquè no hi havia elements en la llei per emetre-ho a tràmit. Que ja sabem tots que ho farien, que ja sabíem tots que havia d'acabar així, però que es podien fer coses diferents, i tant. Però en tot cas, això passaria al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i si m'equivoco, aquí està l'expert, si només hi hagués el recurs a la convocatòria, al decret, i no a la llei. No. Ja no s'ho quedava al Constitucional. No, el decret sí. Empararia el recurs a la llei perquè així s'ho queda al Constitucional. I el decret també. El decret encara pot suspendre. Això és una interpretació que corre per la xarxa, no vull dir l'autor, és una persona coneguda, que és, dic perquè estàs dient una cosa que està corrent molt últimament per WhatsApp. Això és el que a mi m'han explicat alguns. El tema té cabuda en el Tribunal Constitucional. Només que fos el decret de convocatòria. És que el decret és posterior a la llei. M'estàs dient que només haguessin recorregut al decret. El decret. És una interpretació que jo penso que no és encertada. També té accés al Tribunal Constitucional. Perquè deriva la llei. Si va entrar una declaració de sobirania del Parlament de Catalunya, com no pot entrar un decret? Molta gent diu, és contenciós administratiu. No, si se li troben elements d'inconstitucionalitat, no. Deixa'm-ho explicar, perquè és veritat que per les xarxes socials ha corregut aquest missatge, que si el decret anava a parar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, representa que hi hauria... S'haurien de definir els magistrats que estan aquí a Catalunya, que molts no volien, perquè això també s'havia fet... Però això, segons dius... Posa un entredit d'aquest missatge, jo l'he rebut també aquest diumenge i... Molt bé. Francesc. No, aviam, jo penso que alguna cosa es va desinflar ahir, diríem, no només des del punt de vista jurídic, sinó avui parlant amb la gent i veient a la gent un cert globus
s'ha desinflat per la rapidesa, és dir, jo no sé si el Consell aquell assessor amb tots els escenaris que tenia previstos i tal, tenia previst una reacció tan ràpida, això del diumenge i el dilluns, la compareixença mateixa del Rajoy, i després ja immediatament el Tribunal Constitucional donant això. Jo penso que se'ns havia dit que l'acord estanceria, que vigiléssim molt, que ara venien un mes en què l'acord estaria molt tensada, però jo, deixeu-me dir, jo no sé si tota la gent està preparada per viure aquesta tensió que no és només jurídica, sinó que és psicològica, aquesta tensió psicològica que ens porta a aquesta situació, que no és gens desagradable. Sabeu de lleis... No és gens agradable. Exacte, no és gens agradable. Sabem de lleis i llavors les lleis ens poden acompanyar. Veiem un president fort, un Artur Mas fort, vull dir que l'hem vist... Després d'això no comparegut, però esclar, el vam veure amb l'entrevista aquí amb la Mònica Terribas en aquesta casa, la metàfora aquesta de dir el motor fallarà però no patiu, aquí les veles les mantindrem, que és una mica la situació, ara veus aquesta metàfora, veus què és això. Amb l'Anna Pastor, aquesta idea molt espanyola també de que tot ha estat un calentón de l'Artur Mas i que usted ha calentado a la gente i tal, que jo penso que anirà molt bé el d'aquest vespre, veig que heu fet referència a la concentració de les 7 de la tarda, és dir, també demostrar que no és un calentón d'una persona, sinó que hi ha un teixit social, una societat civil que se sap mobilitzar i que li dol això. I jo penso que també alguns psicològicament també ho necessitem de veure si la gent surt i tot això, si tothom també aquest acompanyament que necessitem psicològic en aquests moments, perquè no tot és la desobediència. Jo crec que ara estem en una situació de resistència i valdrà la pena, jo penso que hi ha gent que ens mira el nostre programa i tot això per veure com estem nosaltres en aquesta situació i si nosaltres sabem encaixar la situació, si tenim paciència, jo no sé què passarà el dia 9, sí que hi ha coses ara que sí que poden afectar el dia 9, és a dir, la publicitat que passava a TV3, perdoneu, no estava gens malament, estava molt bé. I esclar, podem arribar al dia 9 sense aquest precalentament publicitari? Home, no és el mateix. Per tant, possiblement sí que no estem en les mateixes condicions per sortir a jugar amb el Paris Saint-Germain. Miquel. Jo, si em permeteu, diré una cosa que em sap molt greu, perquè a mi m'agradaria que el dret fos l'instrument que pogués solucionar tot, però malauradament em penso que aquest problema el dret no ho solucionarà. Mireu, l'Estat, com a subjecte polític, òbviament, dominador d'aquesta situació, per algú és l'Estat, ha escollit l'al·lusió a la legalitat, al dret. I amb aquesta al·lusió, els subjectes polítics catalans, tant el Parlament com el govern, sempre estaran en allò que en teoria política es coneix com el dilema del prisionero. És a dir, faci el que faci, perdrà. Perquè fixeu-vos que sempre hi ha una petita al·lusió de sortida a una reforma constitucional. La reforma constitucional és una altra trampa, perquè requereix d'unes majories que, en tant en quant no canvi l'escenari polític d'una manera que no canviarà mai, mai a la vida, mai es podrà donar. Per tant, el dret, fins i tot arribant a una voluntat de fer una reforma, quan s'hagués de consensuar el contingut de la reforma, no donaria solució. Què vull dir amb això? Una reforma? Per què? Permetem, una reforma, la que s'està dient, per exemple, és el grup socialista, que seria la solució a aquest problema, la reforma constitucional, a la que podria haver-hi cabuda per moltes coses, que ara no venen al cas parlar-ne. Però, fixeu-vos en una cosa, en aquest escenari, sempre govern i Parlament català perdran, perquè l'instrument del dret no ens dona una sortida. Per tant, dilema del prisionero. Només podrà solucionar-se aquest problema quan se surti de la legalitat. Per això està agafant les riendes la societat civil. Per això ANC està dirigint, per això Òmnium està dirigint, per això avui... I tu veus bé, això? És que el dret no donarà la solució. Per tant, si realment volem solucionar el problema, no el donarà mai el dret. Els qui parlen de violència jurídica, de dir ara estem vivint un moment... Perquè era una paraula forta, d'un moment de violència jurídica, tu... Jo fa 4 dies o una setmana vaig dir amb la Mònica Terribas, i justament l'has mencionat ara, que estaven davant d'una autèntica guerra jurídica, una guerra legal, una batalla legal. Afortunadament, actualment, les armes a Occident no s'utilitzen i l'arma, a dia d'avui, és la llei.
I la llei fa que guanyi actualment només un, no pot guanyar l'altre, mai. Manel. No, que ens agafem a les pròpies paraules del conseller Homs, no del conseller Homs d'avui, sinó del govern des de fa mesos, dient que és una qüestió política. És evident que és una qüestió política, però el que no es pot establir tampoc és una mena d'insurrecció jurídica a partir d'ara, perquè el Tribunal Constitucional ha fet un gran què quan ja sabíem perfectament on podria acabar això. Només la suspensió cautelar, i aquí hi vaig. La suspensió cautelar no vol dir que això sigui anticonstitucional, no ho sabem encara. No, cert. Diu 5 mesos de suspensió cautelar, igual és com a màxim. Pot ser menys, pot ser més. Avui el conseller Homs demanava que ho fessin el més de pressa possible. Es pot renovar, El president Mas té una majoria parlamentària que li permet governar. Té acords parlamentaris amb Esquerra Republicana on es va establir que seria la consulta al llarg de la legislatura, preferentment l'any 2014. Això és veritat. Per què no el senyor Mas continua governant i s'espera aquesta suspensió cautelar i al mateix temps va negociant amb el govern, perquè això s'ha d'anar negociant, influint perquè al final aquesta consulta es pugui fer. Això està en mans del senyor Mas. Lo de la negociació amb el govern de l'Estat fa bastant gràcia. Fa bastant gràcia. I que ho diga vostè encara em fa una mica més. més. Fa bastant gràcia. Però per no dir, fa bastant pena. En tot cas, no és inconstitucional ara mateix. No, és inconstitucional és vostè i sóc jo, perquè estem així, vés a saber parlant què. Hi ha una gent... El que no pots fer és buscar la gent que et resolgui els problemes. Perdona. No pots intentar que la gent es resolgui els problemes. I el senyor Homs, d'alguna forma, avui, de forma indirecta, ho ha estat dient. No. El senyor si corre per internet, si hi ha una pressió social... No. El senyor Homs el que diu és... Els responsables són els polítics. Per vostè. Per mi els responsables som tots. Són els polítics. Per vostè. Que estan governant. Per vostè. Per mi som tots. Els responsables són tots perquè amb això, i amb aquest anhel, i amb aquesta il·lusió, ja parlamentàriament, i sembla que també quan parlem d'enquestes, encara que l'important és la representació parlamentària, em sembla que són una majoria. Els responsables no són només els partits polítics, però sí que hi ha una cosa que és certa. Els partits polítics que han portat endavant aquesta llei de consultes i que han portat endavant tot aquest procés, ara es podrien reunir, definir una alternativa i presentar-la als seus votants i a la societat, i en parlarem. Però dit això, és absolutament ingenu que algú es pense que no arribarà un moment de transgressió. És a dir, que anem per on anem i fent recursos i parant al Tribunal Constitucional i esperant la reforma constitucional, podríem passar 2.500 anys, una nova era glacial, i encara estaríem com estem. És a dir, l'única cosa que ha de definir la societat... Ja ho faran? Espere. L'única cosa que ha de fer la societat és definir quan vol la societat. La societat vol dir, atenció, no parla en nom del poble de Catalunya, vol dir la societat que sembla que és majoritària al carrer i quan vota és majoritària, ha de definir quan vol aquest punt de transgressió. I ho ha d'explicar als partits polítics. I els partits polítics i el govern i el Parlament de Catalunya han de decidir si ara accepten que això és un punt de transgressió vàlid o ara no, i més val esperar a fer altres alternatives que al final representaran un punt de transgressió. Perquè jo estava dient des de fa molt de temps, si finalment votem el dia 9 de novembre, què? Però si no passa res, votarem, el govern de l'Estat pot dir, vale, nada, i ja està. Home, després d'això se suposa que hi hauria... I de què et serveix? De conèixer l'opinió del poble de Catalunya. No, però de què et serveix anar en contra si després no t'ho reconeixen? Home, perquè arribarà un moment, senyor Manchón, que la gent li dirà al seu govern que presente una alternativa electoral que diga que hi ha una declaració unilateral d'independència, ja tindrem juristes, polítics, etc., que diran això per fer-ho bé s'ha de condicionar a un referèndum després sota legalitat catalana que es pot portar a la Unió Europea i que es pot portar... Si algú es pensa que en algun moment aquí no hi haurà necessitat de, per dir-ho així, temeritat, sacrifici i risc, s'equivoca, no seria on som. Si hem de confiar tot en la llei i en la Constitució espanyola i en tal com està, en el 3.550 encara n'estaríem vostè i jo discutint. No, és que jo crec que és molt clau això que ha dit el Vicent ara, de quin és el moment de la transgressió. Perquè això explica també la reacció del govern d'avui. És a dir, si només fem cas a la reacció del govern d'avui, tenim la sensació que ha tornat, amb perdó per la paraula, però és una paraula molt repetida i molt dita, el putarramonatisme de Convergència. Que és, jo verbalment dic que tot això segueix endavant amb molta contundència, com ha fet el portaveu Homs, després, per cert, d'una reunió del Consell Executiu, que sembla que no hi ha hagut una unanimitat, en quina hauria de ser la reacció, perquè hi havia consellers que deien no, parem-ho tot, i altres que deien no, tirem endavant amb tot, diguem-ne, però vaja, és igual. El que vull dir és que el putarramonatisme és, verbalment dic que tot endavant, i em faig el valent, però, en canvi, els fets són suspenem la campanya,
institucional i ho deixem tot congelat. Això, si només ho llegim avui, podem entendre, podem fer una extrapolació i pensar, si el govern avui argumenta que no pot posar en un compromís els seus funcionaris senzillament per tirar endavant una campanya institucional o per tirar endavant uns preparatius, és evident que el 9 de novembre, que és molt més bèstia, no es farà la consulta. Això ho interpretem si només ens referim a això. Ara, com que no sabem en quin moment i si es farà, però deixem-ho en què no sabem en quin moment hi haurà aquesta transgressió, no sabem si serà el 9 de novembre o tampoc serà el 9 de novembre i aquesta transgressió serà més endavant. Ho dic per acabar d'interpretar una mica quina ha sigut la reacció del govern avui, perquè si no ens podríem quedar amb una visió parcial. Moment, que té la paraula la Dolors. És un moment. És a dir, la transgressió es donarà tant si ho fem el 9 com després que hi hagi unes eleccions al Parlament de Catalunya. Perquè si hi ha la majoria suficient, aquest Parlament de Catalunya haurà de trencar. És obvi, una majoria a favor. Ha d'haver-hi una màxima unitat política, ha d'haver-hi el suport social, s'ha de tenir el millor moment, perquè el que no pot ser quan fas una transgressió és equivocar-te. Sempre hi ha el risc de fer-ho, però ha d'haver-hi el menys risc possible d'equivocar-se. I on el veus tu menys? On el veus tu menys? Jo ara... Sincerament. Jo crec, sincerament, i ho he dit sempre, i aleshores ja comencen a escriure coses molt divertides, jo crec que les consultes, tal com està plantejada ara aquesta consulta, no tindrà prou garanties per fer-se. I aleshores, a mi jo crec que s'ha de demanar fins a l'últim moment de fer-se, fins i tot que el 9 de novembre s'ha de plasmar alguna voluntat, alguna protesta, algun acte al carrer, però crec que aquí al final s'han de fer unes eleccions autonòmiques, de caràcter plebiscitari, el segon no sortiran això de convocatòria, i finalment s'ha de fer una proclamació, i ja decidiran la pròxima majoria parlamentària, perquè es presentaran les eleccions amb aquest compromís, el nivell, el moment, el tempus, i quan ho faça, doncs clar, aleshores, és que si no volem això estarem tota la vida igual. Hem de ser conscients tots que un punt de risc fort tindrem, si no, a veure, algun país del món ja s'ha convertit en estat només amb bones paraules. Hi ha hagut un moment que la gent i les institucions han transgredit, la legalitat, clar. Miquel. Sí, reprenent les paraules d'en Vicent, molt encertades, per cert, quan diu que la consulta només es podrà fer si té totes les garanties, m'agradaria afegir que suposo que t'estàs referint a democràtiques. I poso un exemple. Hi ha barris que, no sé si ho sabeu, però per estar com a membre de la Junta Electoral local s'ha de tenir el batxiller. Hi ha barris de moltes localitats de Catalunya que en tenen en un barri 2 o 3 persones. Per tant, no es pot ni arribar a constituir la mesa. Imagineu-vos que, a més, aquests senyors tenen por, pel que sigui. És una situació d'una certa tensió i aquí no podem topar amb que no tingui les garanties necessàries perquè es constitueixi de tal manera que el resultat sigui creïble, fiable i, per tant, exposable i que es pugui ensenyar a la comunitat internacional. I una altra cosa totalment diferent. El gran problema, Manel, jo quan em referia abans a que el dret no ho arreglarà, no estava fent una crida a la insurrecció ni molt menys. El que estava dient és que la interpretació que s'ha fet per part de l'Estat del dret és una interpretació que als juristes no ens agrada, amb independència del partit polític amb el qual tinguem sintonia o simpatia. És una interpretació no adaptativa als temps. El dret sempre, les lleis sempre, tota la vida s'han adaptat a l'evolució social. Per això les dones, un dia que no votaven, van començar a tenir el dret per poder votar. I per això, per exemple, quan vam sortir de la dictadura, que no es podien divorciar, va sortir una llei del 81 i es van poder divorciar. Per què? I per això, per exemple, ara els matrimonis homosexuals estan regulats de forma legal. Perquè els polítics i els parlaments han de veure què passa a la societat i adaptar-ho a les lleis. La Constitució tenia molta interpretació que podia haver encabit aquesta consulta. Això està admès per qualsevol constitucionalista. L'informe del Consell d'Estat per tu no és massa... Hi ha catedràtics andalusos, per exemple, Pere de Royo, una persona actualment de les més sensates en el món constitucional, que ha dit que la interpretació del Consell d'Estat és partidista. No ho ha dit un català, precisament. Ho han dit molts catalans, però també d'altres. I Rubio Llorente ha dit el contrari, dient que és un referèndum camuflat. I Rubio Llorente això és una altra cosa. Com el gran jurista del món sobiranista que fa uns mesos però el que tu no pots dir és jo interpreto la llei conforme a l'article 3 del Codi Civil que diu que s'adaptarà a les necessitats del temps de forma positiva a les persones, fer-ho, per exemple, amb els matrimonis homosexuals i, per exemple, no fer-ho quan
com a mínim 1.800.000 persones, si donem per bo el que va sortir l'altre dia al carrer, està dient que vol això. Que, per exemple, supera el mínim per introduir una iniciativa legislativa popular al Congrés dels Diputats, entre altres coses. Per tant, és un número força legitimat. I, en canvi, aquí no són capaços d'adaptar, no la llei, interpretació de la llei, perquè la cessió de competències està prevista a la llei. Doncs aquesta incapacitat per fer aquesta interpretació també s'ha quedat plasmada avui al Senat, perquè Mariano Rajoy està en aquests moments sotmetent-se a una sessió de control a la Càmera Alta i li han preguntat, evidentment, pel que ha dit avui el govern català i ha contestat això. Es triste ver que en un parlamento democrático como por fortuna es esto, haya algunos diputados que sostienen que lo que hay que hacer es incumplir la ley después de que el Tribunal Constitucional, por unanimidad, haya dicho lo que ha dicho allí. Eso es muy triste y eso sí que es claramente incompatible con la democracia y deberían ustedes reflexionar. Parece que no se equivocan nunca. Muchas gracias. De totes maneres, per exemple, això que acabem de veure o la mateixa actuació superràpida que ha tingut el Tribunal Constitucional desdiu o confirma més aviat el neguit que hi ha. És a dir, si una cosa està tan tancada, atado por atado, és a dir, allò que no es pot fer no es pot fer, que és el que venen dient des de fa ja molts mesos, com és possible que per què es posen nerviosos? Per què el Tribunal Constitucional s'ha de reunir d'emergència? Per què ho ha de fer el Consell d'Estat? Enteneu? És a dir, per què no s'ho prenen amb tranquil·litat? És a dir, ja els aniré a assessorar si volen, però amb més tranquil·litat. No, però no té sentit com a estratègia política, no té sentit. Saps què vull dir? Des del seu punt de vista. No, des del seu punt de vista no té sentit, però entre altres coses, perquè el millor que podria fer en aquests moments, jo no vull donar idees a Mariano Rajoy ni al PP, el millor que podrien fer per ells, des del seu punt de vista, és deixar votar el 9 de novembre. Perquè si no, les conseqüències... És a dir, hem vist que això ha sigut una evolució gradual. Tu citaves abans l'entrevista a Artur Mas diumenge amb l'Anna Pastor. A Pastor li preguntava, escolti, vostè no era independentista abans. La resposta del president és, no, jo m'hi he tornat perquè he tingut una evolució com molta altra gent a la societat. El no per resposta continuat, el menyspreu continuat, avui s'aproven els pressupostos, vaja, no, s'han presentat una part dels pressupostos generals de l'Estat. La inversió a Catalunya és el 9,5% de la inversió, quan el PIB català és el 18%. No, el 9,5 enguany, l'any que ve el 8,4, encara baixa més. Han baixat una dècima. En un moment de crisi, home, si volguéssim fer algun gest, està bé que la locomotora, ja que es diu que és la locomotora de l'economia espanyola, doncs hi hagués una inversió important perquè l'economia pogués funcionar. Tot això acumulat, si a més es va sumant, si tu tens clar que hi ha un 80% de la gent a Catalunya que vol la consulta, un 88% que acceptaria els resultats, 900 ajuntaments que aproven mocions a favor, que hi ha una majoria en el Parlament, que les enquestes demostren contínuament... Si no és, senyor Riba... Perdona, Vicent, si tu veus tot això i davant de tot això sempre hi ha un no, i fer servir la llei com a excusa per no donar-hi una sortida. I, a més, no només donar una sortida, sinó anar convertint totes les autonomies, totes, la catalana, però totes, en simples gestories de serveis, a més ofegades. Davant d'això, si no deixes votar el 9 de novembre, la conseqüència que seran aquestes eleccions que dius tu, es diguin plebiscitàries o es diguin el que siguin, seran molt pitjors per ells, perquè la majoria no hi ha a favor d'una consulta, sinó la majoria a favor d'una independència serà molt més bèstia. I això, aleshores, no té una aturada. Per tant, si fossin una mica intel·ligents, el millor que podrien fer és deixar votar el 9 de novembre. Per tant, pots pensar dues coses. Una, o que són idiotes directament, i jo no vull pensar-ho això, perquè no crec que siguin idiotes, o una altra, que se senten profundament segurs de la seva força. I encara diré una altra. Segurs de la seva força. I encara diré una altra. No, llavors, perquè els hem tocat la testosterona. Perquè hi ha els animals... No, és que és així, Hi ha uns bous que tenen unes banyes tremendes i que s'enfaden moltíssim amb un armadillo perquè els ha tocat per sota el que penja. Vull dir, no, i el bou amb l'armadillo ja me contaràs que... És a dir, és que són molt bèsties. És que hi ha algunes actituds que té l'Estat, que té el Consell d'Estat, que té el Tribunal Constitucional, que tal, que diuen, ostres, tot això és virilitat, mal reprimida. Però no és que estiguin nerviosos per lo que els puguem fer. No, és que diuen, però què fa aquest a mi tocant-me aquí no sé què? És a dir, ara, jo crec que aquesta seguretat màxima que demostren, a la llarga o a la curta,
serà el seu fracàs. Segur que fracassarà. Deixa'm acabar de rodonir molt ràpid, molt ràpid. Entre altres coses, perquè la consulta del 9 de novembre són 3 preguntes. No és independència sí, independència no, que és molt fàcil de comptar i més fàcil que sortir la independència. Amb 3 preguntes el resultat queda molt dividit. La mateixa iniciativa, vaja, el mateix decret diu que després la Generalitat ha d'anar a instar a una reforma constitucional. La complicació de fer una reforma constitucional i negociar amb l'Estat és llarguíssima. És que és el més intel·ligent. Però això, com que els hi pot la testosterona i no llegeixen... I la seguretat. En l'ús de la força. Amb la imatge que has utilitzat tu, Tian, a mi perfecte. No votem. Jo abans utilitzava aquesta imatge del globus que s'ha desinflat i que en certa manera ha entrat al domini de la por, perquè ara sí que és veritat, hi ha por. L'Ajuntament de Lleida ha canviat l'ordre del dia. I, esclar, és per por. No només de la gent, l'alcalde, no, el secretari. Hi ha molts secretaris de l'Ajuntament que tindran por d'una inhabilitació. Clar, per tant, la por d'això. Però mentre es desinfla un globus, se n'infla un altre. Perquè estic totalment d'acord amb el que deies tu, Tian, que tot això encara està inflant més el que ells no voldrien, que és justament l'independentisme. Per això de l'ull de poll, perquè, esclar, si te'l trepitgen, hi ha gent que això encara... Per tant, és veritat que es desinfla aquest del dia 9, no sé qui comentava això de dir ara ja gairebé seria millor no votar el dia 9. Ho acaba de dir el Tian. Això, perquè això encara s'infla més aquest altre cop. La frase del president Rajoy amb periodistes amb una copa de Nadal de fa un parell d'anys va ser aquesta, a veure qui té més vertigen. Ell està molt segur. Vertigen és un eufemisme? Bueno, és un eufemisme. Vertigen, a veure qui li tremola les cames, també es podria dir. Es podrien utilitzar moltes expressions. El president Rajoy ha finalitzat ara fa res un moment aquesta sessió de control al Senat i l'última frase que ha dit és que la Constitució no és un mur, és sinònim de llibertat i democràcia. Això que bonico. Jo crec que en tot cas aquí hi ha una qüestió també... No m'agradaria, no sé si m'equivoco o no, però també molt personal. Jo crec que es van trencar ja fa mesos la confiança entre els dos governs i entre les figures del senyor Rajoy i del senyor Mas. El govern espanyol fa el seu càlcul, veurem si li surt o no li surt, dependrà bastant del que es faci des de Catalunya, però el senyor Rajoy entén que la víctima d'això, de tot aquest procés, hauria de ser el senyor Mas. És a dir, ell vol negociar, però sense la figura del Mas pel mig. I el senyor Mas en aquests darrers dies ha acumulat una gran força. Si no vol negociar amb el senyor Artur Mas, li podem enviar al senyor David Fernández. Vull dir que negocia amb ell una temporada. No, al final se pot trobar en que haurà de negociar amb algú... Espera que acabi. Per això dic al començament si saltarem de pantalla o no. Perquè també es pot fer una cosa que apuntava al principi, que és fer una passa enrere per guanyar dues després. O, definitivament... Qui l'ha de fer, la passa enrere? Des de Catalunya. Hi ha gent que fa passes enrere per no avançar mai. I això és el que jo dic. Sí, el que dic també, hi ha gent que fa passes enrere per no avançar mai. Estem en aquest moment de dir fem una fugida cap endavant amb totes les conseqüències, és a dir, fem eleccions i a partir d'aquí, si hi ha una gran majoria, doncs que es prenguin les decisions que es vulguin prendre. Però no té per què ser ni en 2 mesos, ni en 6 mesos, ni en res. Però depèn, és que el llenguatge depèn, la fugida endavant és que depèn, i també ara mateix no la veiem una fugida endavant. Una fugida endavant hagués pogut ser que avui hagués sortit la Generalitat i hagués dit, tirem endavant tot. No, m'entens? Ara, jo no anava a respondre això, jo anava a dir, quan tu dius Rajoy diu això del vertigen, etc. És que jo crec que ells encara no han sigut capaços de fer l'anàlisi correcta. I l'anàlisi correcta diu que a Catalunya les coses han canviat molt. La societat catalana ha canviat molt. I el propi partit Convergència i Unió, que ells el veuen encara com aquell partit que els ajudava a pactar quan ho necessitaven, fins i tot l'any 2010, 2 mesos abans de la sentència de l'Estatut, Convergència va ajudar a Zapatero a salvar-li el cap. Un moment, però l'anàlisi ha de ser diferent. I ells no s'han... I l'anàlisi el continuarem fent just després d'aquesta pausa. Per cert, a les 7 del vespre comença un programa especial aquí a TV3 on es farà un seguiment d'aquestes concentracions que estan previstes davant dels ajuntaments de tot el país i també les repercussions de les decisions que ha pres avui el govern de la Generalitat. Serà entre 7 i 8 i a les 8 del vespre el Telenotícies, que avui va més d'hora perquè després hi ha el partit del Barça de Champions. Continuem analitzant-ho tot plegat després d'aquesta pausa. No us